jo t'he deslligat. Quan tu vulguis, te'n vas caminant i ja està. I després, si vols deixar la mà, et deixes la mà. Una, dues i 23. Deixa't les mans ara. Però no és obligatòria, eh? No, no, no. Jo és que he pujat la nena i clar, ara em toca pujar a mi. Si no, quedaré malament. Hi ha molts que quedem malament a vegades, eh? I tant, i tant. No, a mi no fa res quedar malament, la veritat. Doncs el mateix que li he explicat. Si tu trobes més segur l'hora de saltar i t'has d'agafar amb algun lloc, t'agafes d'aquesta. D'aquesta. Vale? Després, quan portis un metro, si et vols deixar de mans, cridar, fer l'avió, fer l'ocell, tirar fotos a baix al pantano i tot això, tot teu. Tens 40 segons fins d'arribar a baix. Perfecte. Però quan jo et desligui de cosa, et conto. És ajupir-se el cap, aixecar el cul, aixecar els peus i endavant. Vale. Una, dues, tres. Un. Vale. Hòstia. Corres, va, això no acaba. Vale. Ai, que em quedo penjat. Ai, que em quedo. Epa! L'agafes? Vale. Vinga, agafes la corda. Per poc no hi ha arribat, eh? Ben just.